vaig posar en aquesta feina en una fruïció només matisada per un terror profund de no aconseguir el meu propòsit. Suposo que aquest terror profund és compartit per tots els autors aquí de manera tan benèvola i també amb un punt de sadisme proposen de fer aquesta cosa, de portar al segle XXI obres de l'edat mitjana i de fer que es puguin llegir com si fossin escrites més o menys al segle XXI. Bé, com que ell va provar primer de tot, suposo que se li pot perdonar aquest punt de sadisme. Bé, a mi el que em va interessar molt, que m'interessava molt de les lletres de batalla de Joanot Martorell és que n'hi ha unes quantes que, preses de manera separada de les altres, formen un conjunt i un relat. Era un cercabregues Martorell, vull dir que va intentar tenir duels en diverses ocasions sense aconseguir-ho mai. És a dir, era un frustrat. Vull dir, per això Tirant-lo blanc és el que és també, perquè crec que Tirant-lo blanc surt en part d'aquesta frustració personal que és no haver aconseguit mai matar o ser matat en duel, com pertocava a un cavaller, en tot cas segons els seus criteris, suposo. Llavors, aquestes lletres de batalla es troben en annex sovint de Tirant-lo blanc i són més o menys interessants, però n'hi ha unes quantes, les més nombroses, en total n'hi ha 18, que són centrades en un únic cas, que és el cas de la seva germana Damiata Martorell. I llavors, aquest petit llibret, i és això que em va interessar molt, és que no és ficció. Aquí hi ha realitat. No és obra d'imaginació, són lletres intercanviades entre dos cavallers que s'increpen, que no diré que s'insulten directament, però en fi, gairebé, i que en tot cas cerquen la manera de fer que al final d'aquest procés un dels dos mati l'altre, mati realment en la realitat. No ho aconseguiran, no hi haurà batalla, d'acord, però és tot aquest procés que veiem, no és ficció. I això trobava que era bastant apassionant. No és ficció, però tampoc no és literatura, no hi ha voluntat literària. Llavors em van demanar de submergir-me en aquests textos pel fet que sóc escriptor i pot semblar una mica paradoxal, però jo vaig trobar apassionant d'intentar eure-me-les amb textos que no estan pensats com a literatura. Són cartes que s'intercanviaven. A més, probablement o en part dictades a escrivents o redactades i posades en nets per escrivents posteriorment, i es veu que al moment un dels dos, el seu contrincant, en Joan de Montpalau, es queixen a Martorell que l'escrivent de Martorell no fa bé la seva feina perquè no s'entenen les lletres. Per tant, és evident que entre els dos personatges hi ha intermediaris i que a més, segons em va explicar tan gentilment en Joan Santanac per tranquil·litzar-me quan hi vaig dir és que hi ha coses que no entenc d'aquestes lletres, no les entenc, em va dir no passa res, és normal. Per tant, una part de la responsabilitat és seva, perquè aparentment feien una mena de copia i enganxa a l'estil medieval, és a dir, que agafaven textos, lletres que tenien arxivades i deien, aquest paràgraf va bé, és bonic, el colaven. I aquest paràgraf podia tenir una raó de ser clara en la lletra en qüestió o no. I per tant, a vegades, el sentit global era una mica complicat. Llavors, jo que no soc filòleg ni especialista de català medieval, de fet no soc especialista de res, per tant val dir-ho, però bé, en tot cas, això em permet la llibertat d'abocar-me on vull. Aquestes lletres, per intentar sortir-me'n, sí que vaig haver d'utilitzar el fet que soc no filòleg sinó escriptor, i a certs moments el que he fet és realment interpretar, dir no sé exactament què vol dir aquí, em sembla que quedaria bé si digués això, i ho he fet, assumint-ho, clar, però és que no tenia més remei, si no hauria hagut de declarar-me vençut i hauria quedat molt malament. Doncs això, ni ficció ni literatura, però una història real, concreta, que va existir i que és absolutament apassionant. Una història, ho dic en l'article que em van encarregar per la newsletter d'aquesta col·lecció, una història que pot ser una novel·la perfectament.
Us faig un breu resum. Dos cosins, Joanot Martorell i Joan de Montpalau, cosins i amics, i una germana. I aquesta germana seduïda i abandonada. I llavors el germà, Joanot Martorell, desafia el cosí i amic, sempre cosí però ja no amic, perquè ha deshonrat la seva germana. I en Montpalau ho nega. Bé, de fet, en Martorell li retreu dues coses. Primer, d'haver-la seduïda, realment deshonrada, i després d'haver-li promès el casament i de no haver complert la seva paraula. I en Montpalau sempre negarà fins al final haver-li promès aquest casament. Sempre dirà no, i ho diu d'una manera molt bonica, diu mentiu per la vostra gola, quan afirmeu que jo he promès casament a la vostra germana. En canvi, la part de seducció no en parla mai, per tant se suposa que sí. I de fet, Damiata no es va casar mai, potser perquè aquest afer, evidentment, era de notorietat pública. Tot València devia parlar d'això. I clar, no devia ser fàcil per ella. Llavors, és tot aquest intercanvi que dura diversos mesos en què s'increpen però no es barallen. Llavors nosaltres, acostumats a que els films americans, quan hi ha un duel, llencen un guant i l'endemà a l'alba ja combaten, no. És burocràtic, és molt lent, perquè han de trobar, primer de tot, un jutge. I totes les lletres pràcticament se centren en això, com fer per trobar un jutge, i és molt difícil trobar un jutge, no sé, realment calia molta bona voluntat per acabar batallant, perquè no ho aconsegueixen, però no ho aconsegueixen perquè cadascun dels altres retreu a l'altre de no ser honest en la manera d'establir el procediment. A Martorell diu, us deixo tants mesos per cercar un jutge, però si no ho voleu ho faig jo. I l'altre diu, sí, d'acord, feu-ho. I després diu, sí, us he deixat que cerqueu el jutge, però no l'heu trobat. Perquè, per tant, el que voleu és no trobar un jutge per no batallar. I de fet, sempre és això, en permanència es llencen l'un a l'altre els mateixos arguments i de Damiata en parlen pràcticament gens. Vull dir, ha estat escombrada de tot això. Pobra noia, finalment trobo que fa pena. No en parlen. A l'inici una mica i després ja està. És simplement aquesta brega epistolar constant. Llavors cal imaginar això, dos cavallers de Casabona, de la València del segle XV, l'edat d'or, amb patges, herals, trompetes, portaveus, se'n parlen d'això, que passen d'un casal a l'altre amb el coreu, porten el coreu, porten l'altre, sempre sota testimoni de l'infant i tot de nobles implicats. Al moment donat no se'n surt, un proposa que cadascun d'ells esculli 3 nobles que faran una mena de consell per decidir quin dels dos té raó, no sobre l'afer Damiata, sinó sobre quin dels dos té raó per com ho cal fer per trobar el jutge. I com que els 3 no se'n surten, agafen un tercer, que és al mig, per veure si així sent en nombre imparell ho aconsegueixen, i tampoc no ho aconsegueixen. I llavors us imagineu tota aquesta bullícia en la València medieval i s'acaba al final amb Joanot Martorell, que se'n va a Londres i que escriu una lletra magnífica, sucosa, amb ironia i gairebé una mena de sentit de l'humor que traspua, que diu, que escriu a Montpalau i diu, va, finalment he trobat algú, em sembla que us anirà bé. I només al final de la lletra diu que aquest algú és el rei d'Anglaterra. Que Enric VI, que més tard serà l'heroi d'una peça de Shakespeare, Enric VI accepta de ser el jutge, finalment. I com que a Londres es deu avorrir una mica, en Martorell, allà en Montpalau no hi ha anat, però ha enviat el seu emissari, el seu, diguem, home de confiança, que era aquell que portava les lletres d'un banda a l'altre, que és en Perot Mercader, i en Perot Mercader parla malament de Martorell, i llavors per passar el temps també el desafia en duel. I és l'última carta que hem posat aquí, l'última lletra, perquè té a veure amb tot això. Però no es barallarà ni amb en Perot Mercader ni amb en Joan de Montpalau, malauradament.
per ell, pel seu orgull, diguem, i potser per sort per uns altres, perquè si no potser que Tirant-lo Blanc no hauria existit. Això és una possibilitat. Llavors, clar, jo sempre em preguntava qui dels dos tenia raó en el fons. Sembla bastant evident que és en Joanot Martorell. Primer perquè hi ha una dada objectiva, Montpalau va acceptar, no surt aquí a les lletres, en parlo a la introducció, va acceptar de pagar una indemnització a Damiata. Per tant, indemnització semblava que era evident que equivalia a reconèixer que culpa hi havia hagut. Però també és la manera d'escriure les cartes de l'un i de l'altre. En Martorell s'abraona, s'ha d'aguantar per no treure l'espasa de seguida i anar allà i trinxar-lo, mentre que en Montpalau esquiva, no para de tractar-lo de covard, diu que menteix, diu que ell vol barallar-se, ell vol anar-hi i que és l'altre que no vol, però a mi em feia pensar a la truita de Schubert, que es passa així d'un costat de l'altre i sempre s'arregla perquè en definitiva sembla que sigui l'altre que no vulgui combatre. Devia ser molt intel·ligent en Montpalau, potser no tan coratjós ni, diguem, honorable com el seu càrrec de cavaller ho exigiria, però astut, segurament era astut. I per veure, us llegiré només una frase de cadascun per veure, perquè veieu la manera que tenen cadascú d'encarar aquesta possible batalla. Primer Joanot Martorell, quan diu que ho vulgueu o no, entrareu en lliça si a Déu plau i confessareu els crims que vau cometre i dels quals us acuso o us mataré amb les meves mans. Us mataré amb les meves mans, i això, repeteixo, no és ficció, és real, ho va escriure perquè estava disposat a fer-ho, en tot cas diu que estava disposat a fer-ho. I en una de les lletres en què a Montpalau li respon, diu: heu de tenir sovint a la memòria, però, que no temo gaire les vostres paraules i gens els vostres actes. No temo gaire les vostres paraules i gens els vostres actes. És aquesta mena de displicència constant de Montpalau. Llavors, em sembla bastant evident que Montpalau aquí en un judici d'avui dia hauria perdut, danys i perjudicis, aquestes coses hauria hagut de pagar, però bé, no va ser així. Tot i això, aquí és que a un moment donat parlen d'armes i m'he acabat interessant per aquestes armes perquè volia veure exactament si amb aquestes armes es podia saber alguna cosa més de la psicologia de Montpalau, que és un personatge que no es coneix, perquè si no hagués hagut aquesta discrepància, diguem-ho així, no hauria quedat ni a les memòries ni a les lletres enlloc. Perquè clar, això és com en els films, en què aquell que desafia l'altre atorga a l'altre la possibilitat d'escollir l'arma. Això és un gran clàssic, sempre passa així. Llavors Montpalau és el desafiat, per tant és ell que escull la manera com combatran. Llavors m'he acabat interessant a les armadures medievals, ja com funcionava tot això, perquè hi ha una descripció molt precisa, diu combatrem a cavall, el cavall portarà això, d'aquesta manera, nosaltres tindrem aquestes armes defensives, aquestes armes ofensives, posa la llargària de l'espasa, de la llança, de tot això. I llavors, jo crec que en un inici, això aquí parlo, com deia Leonard Cohen, des de l'autoritat que em dona la ignorància, perquè clar, no soc historiador de res, però m'he simplement interessat sobre aquest punt precís. Llavors he trobat que fa poc un historiador suís ha fet estudis a escala real sobre les armadures i ha aconseguit fer reconstruir una armadura que sembla que sigui una reproducció exacta de les armadures de l'edat mitjana pel que fa al tipus de metall utilitzat, al pes, a la densitat, a la capacitat de resistència, i han fet experiments. Vull dir que un dels seus estudiants ha posat l'armadura i l'han començat a fer córrer, li donaven empentes, i és interessant perquè l'imatge que tenim avui del cavaller en armadura, immòbil, pesant, feixuc, no és això.
perquè l'armadura podia pesar uns 35 quilos, però eren quilos ben repartits al llarg del cos i per tant eren bastant mòbils, si queien es podien aixecar fàcilment. Allò que imatge de la politja, per aixecar el cavaller, per posar-lo sobre el cavall, això, que tothom més o menys ha vist, sembla que això sigui un invent de Mark Twain en el seu conte, que era allò d'un yanqui a la cort del rei Artús, de finals del XIX, que és ell que ho va inventar, això ho va imaginar i va quallar a la memòria popular d'alguna manera. Però no era així. Llavors les armadures hi havia diferents tipus en funció de les funcions que podien tenir. La més feixuga de totes eren pels tornejos, que eren una mena d'esport, i llavors no s'havien de fer mal, havien intentat no fer-se mal, de fet, doncs eren realment les més feixugues que protegien tot, eren molt pesants. Les armadures per coses més bèl·liques reals, per anar a la guerra, eren més lleugeres perquè necessitaven més mobilitat. I llavors el que trobo interessant aquí és que l'armadura tal com la descriu a Montpalau és més aviat una armadura de la segona categoria. Diu diverses vegades: portarem un casc així sense cap altre artifici. Portarem el cavall serà cobert d'aquesta manera sense cap altre artifici. Artifici no és ornament, és part defensiva, part real i pesant. Per tant, el que proposa a l'inici és un combat mòbil i per tant en què la possibilitat de ser ferit és relativament alta. Però això és la primera lletra només, quan comença l'embranzida epistolar. Crec que si hagués hagut de proposar l'armament a l'última lletra hauria proposat una cosa més, diguem, de tipus torneig, més atenció al que pot passar. I això és interessant perquè, tot i que realment són poquetes lletres, 8 crec, 7 o 8 de Montpalau i no se sap res més d'ell, tot i això es pot intuir en tot cas algun tipus de psicologia i es pot veure realment com eren diferents els dos. Llavors això va passar fa 600 anys, que jo sàpiga no hi ha constància que s'haguessin reconciliat, probablement no es van reconciliar mai, i per tant no sé si els agradaria trobar els seus dos noms així. És una pregunta que m'he anat fent des de l'inici. És que realment és un favor que els fem, com ho prendrien, o és que tindríem també dret, en Carles i jo, a un duel bé, però també m'ha semblat que potser al cap de 600 anys podíem fer la pau. Llavors, si aquest llibret pot servir en tot cas com a primer pas, i aviam, hem fet això, feu un esforç, doncs crec que valia la pena. Moltes gràcies.